La Guerra Civil Espanyola va ser una de les grans tragèdies del segle XX. Els horrors viscuts a partir de l'aixecament militar, protagonitzat per diversos sectors conservadors i feixistes contra la Segona República Espanyola, van desencadenar una guerra devastadora. Milers de morts, ferits, empresonats, exiliats i desapareguts. Un dels pilars fonamentals del projecte republicà va ser l'educació. A les escoles es va viure una revolució pacífica, una revolució d'idees, de consciències, de progrés i de modernitat. Sense sang ni violència, es promovia el coneixement com a eina de transformació social. El règim franquista, però, va considerar l'escola republicana com l'origen de tots els mals. Per això, els mestres es van convertir en un dels col·lectius més durament represaliats. En tenim dos exemples clars en els mestres Jiménez Bretus i Guitart Faura. L'any 1932, Jiménez va ser destinat a la Pobla de Lillet i el 1934 a Cardedeu. Aquell mateix any, Guitart va obtenir una plaça com a mestre a la Pobla de Lillet. Però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer! L'1 de març de 1936, el president Lluís Companys va sortir de la presó i es va posar fi al període repressiu iniciat el 6 d'octubre de 1934. Pocs dies després, el 12 de març, es va fundar a Cardedeu la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya. El mestre Jiménez Bretus en va ser escollit president. En el seu discurs d'acceptació, va destacar que la finalitat del centre era vetllar pels interessos morals i materials de Cardedeu, de Catalunya i de la República. Como aves precursoras de primavera. El mestre i músic Guitart Faura, amb només 19 anys, ja era considerat un compositor amb molt futur. A la dècada dels anys 20, les cupletistes més famoses cantaven peces amb la seva música i fins i tot havia compost bandes sonores per a pel·lícules. El juliol de 1936, quan va esclatar la guerra, tots dos mestres passaven les vacances d'estiu amb les seves famílies a la Pobla de Lillet. El comitè local els va demanar col·laboració i tots dos van assumir tasques administratives a l'Ajuntament. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El generalísimo Franco. Amb el final de la guerra, no va arribar la pau, sinó la victòria franquista. Al febrer de 1939, tots dos mestres van ser detinguts i empresonats a la presó Model de Barcelona. Al maig de 1939, Jiménez Bretus va ser jutjat sense garanties i condemnat a mort. El dia 8 d'agost de 1939, a les 5 de la matinada, després de negar-se a assignar la seva sentència, va ser afusellat al Camp de la Bota i enterrat al Fossar de la Pedrera. El mestre i músic Guitart Faura va ser jutjat el desembre de 1939 i condemnat a 30 anys de presó. El 1944 va obtenir la llibertat condicional i va poder reprendre la seva brillant carrera musical. És necessari que el relat de la vida d'aquests dos mestres no caigui en l'oblit, que ens ajudi a completar la memòria d'una època tan dolorosa com silenciada. Si t'apassiona la història i sents la necessitat de conèixer el passat que encara ens interpel·la, dona suport a aquest projecte. Fes-te mecenes i col·labora perquè aquest llibre es faci realitat. Ajuda'ns a reparar una injustícia històrica.